Muy bien, dale. Muy bien, gracias. Una atrás, no me estiquetes. Bueno, avui estem en el mercat de Catarroja, que té, com vegeu, avui té mercadet fora també, i ahí dins està el mercat de les parades d'alimentació. I bueno, estem defensant el comerç de proximitat, estem defensant la nostra economia, perquè en realitat la nostra economia se basa molt en els emprenedors, en els xicotets comerciants, en les xicotets empreses, i els mercats formen part d'aquesta manera de construir economia que hem tingut al nostre territori i que s'ha deixat, diguem, abandonar per part dels dos grans partits, tant el PP com el PSOE, i nosaltres hem defensat des de sempre que la riquesa al nostre país precisament la creen els xicotets autònoms, els xicotets empresaris, i els mercats de proximitat són precisament la nostra senyal d'identitat. I en aquest sentit estem així, estem donant els nostres programes, avui així en Catarroja, estem donant a conèixer els nostres candidats en Catarroja i també defensant aquest comerç i aquesta manera d'entendre la vida i de relacionar-nos que tenia el nostre territori. Mama.